Este migdia, l'alcaldessa de Benicarló, Charo Miralles, al mateix saló de plens de l'Ajuntament de la ciutat, ha comparegut davant els mitjans de comunicació i, entre d'altres assumptes, n'ha parlat que esta nit el ple de l'Ajuntament demanarà oficialment a la Generalitat que incorpore el Conservatori Mestre Feliu a la xarxa de conservatoris de la Comunitat Valenciana, donat que este és un dels requeriments de la Conselleria per fer efectiu el traspàs, que suposaria un estalvi per a l'Ajuntament Benicarlando en quasi 500.000 euros. Per tant, esta nit està previst que Benicarló faci un pas més en el procés per traspassar la gestió del Conservatori Professional de Música Mestre Feliu a la Generalitat, per lo que s'ha previst que el ple ordinari d'esta nit aprove sol·licitar que l'Administració Autonòmica Valenciana incorpora el Conservatori de Benicarló a la xarxa de conservatoris de la Generalitat, una reivindicació històrica de l'Ajuntament de Benicarló. Donarem compte de l'acord de ple per a demanar la integració del Conservatori de Música Mestre Feliu a la xarxa de conservatoris de la Generalitat Valenciana, on ja tenim tot l'expedient complet de tots els requisits que ens demanava la Direcció General de Formació Professional i Ensenyaments Especials, i avui pues, tindrem ja l'acord de ple que enviarem i esperem que tinguéssim una resposta positiva per part de la Conselleria i que a partir d'aquí pues, ja s'inicia tot el tràmit per a que puguen vindre els tècnics, puguen mirar l'edifici, puguen estudiar si este conservatori formarà part de la xarxa de la Generalitat i que això sigui una realitat en els propers cursos. I per últim, pues, també s'aprovarà la realització del camp de treball de persones majors i discapacitats per part de la Regidoria de Joventut, que tots els anys, com sabeu, tenim aquí un camp de treball que organitza el CIAG i que se destina als centres de l'OACSE, al geriàtric i a les altres residències de l'organisme autònoms, on aquests joves pues, formen un camp de treball d'animació pues, i d'acompanyament de les persones que tenim en aquests centres de l'OACSE, de manera que també pues, avui ho aprovarem. Contestarem també les preguntes que quedaven pendents per part dels grups polítics i EFCC va reclamar a l'Ajuntament de Benicarló una revisió del contracte, un contracte que ja està a punt de sortir de nou a licitació, un contracte de fa molts anys, concretament fa 8 anys, i que l'Ajuntament de Benicarló pues, no es va fer, no va aprovar aquestes revisions. Tots els informes de tots els tècnics de la casa han sigut favorables, de manera que el que hem hagut de fer aquest equip de govern és consignar en el pressupost aquesta revisió de preus perquè és legal i tots els informes així ens ho diuen. Suposo que des del Partit Popular i concretament el senyor Serrano, que serà el primer ple on avui estarà present, ell va ser el responsable de no haver pagat aquesta revisió de preus i ell tindrà algo que dir, de manera que pensem que este serà un punt pues, que generarà alguna controvèrsia, però com he dit, nosaltres fem simplement el que els informes tècnics de la casa i externs ens diuen. Així mateix, Charo també ha donat a conèixer que demà visitarà Benicarló la directora general de formació professional. Demà divendres a les 11 vindrà la directora general de formació professional i ensenyaments especials, Marina Sánchez, a reunir-se aquí a l'Ajuntament, com ja estava previst, que va ser una reunió que vam demanar, per ell la reunió serà a tres bandes. Estarem presents en la reunió jo mateix, estarà també el regidor d'Educació, Ximo Bueno, i hem convocat a totes les empreses químiques de la ciutat, inclús de la comarca, i els centres educatius de Benicarló per a la implantació del cicle de tècnic superior en química industrial. Tècnic superior en química industrial. És un cicle que ja feia anys que penso que s'hagués tingut que implantar en la nostra ciutat. Benicarló, si per algo se caracteritza, és perquè avui per avui la indústria química és una de les indústries que donen més treball en la zona i pensem que serà molt positiu tindre en els nostres centres, en un dels nostres centres educatius, este cicle formatiu de grau superior, que és un tècnic superior en química industrial. Esperem també una resposta positiva per part de la directora general de que això se pugui implantar el més pront possible a Benicarló. No sabem si serà de cara al curs que ve, pensem que és una mica precipitat, però segurament de cara al següent ja serà una realitat. Però és molt important aquesta reunió a tres bandes: centres educatius, empresa
i administració, tant l'autonòmica com la municipal. Pensem que això és una bona gestió per part de la Generalitat de que tingui l'opinió de les empreses de cara a aquestes titulacions de formació professional per tota la gent que pugui anar a treballar, que hi hagi una relació directa de les necessitats de les empreses de cara a aquestes titulacions de formació professional.